una reserva en un hotel, una reserva d'un allotjament, no? Que estem veient doncs, que hi ha continguts, imatges que s'estan pujant del suposat allotjament i que realment doncs, potser aquestes imatges estan adulterades, és a dir, manipulades, o bé no, ni directament aquell allotjament ni existeix. No? Això és un dels casos que ens estem trobant on la intel·ligència artificial està sent utilitzada pels ciberestafadors doncs, per crear continguts més verosímils i fer caure més doncs, a les persones. D'altra banda, la intel·ligència artificial també està sent utilitzada, per exemple, per crear pàgines web, no? Que poden ser molt semblants a les legítimes, d'agències, de plataforma de viatges, de plataforma d'allotjaments, i malauradament doncs, aquestes pàgines web són molt fàcils de fer ara amb la intel·ligència artificial, molt fàcils de generar amb la mateixa estètica, amb el mateix disseny, amb els mateixos logotips, i per tant, doncs, amb pocs coneixements tècnics, doncs, aquests ciberestafadors poden generar aquestes pàgines web que poden doncs, confondre, no? I enganyar doncs, a la ciutadania perquè reservi des d'allà doncs, els hotels, els apartaments o les atraccions turístiques o inclús els restaurants. Convindria estar molt alerta i tenir en compte una sèrie de recomanacions, doncs, per exemple, recomanacions doncs, més enllà de fixar-se, no? en la pàgina web en la que estem entrant, o, per exemple, anar directament a les fonts oficials i, si dubtem, doncs, fer trucades, no? En aquella font oficial per saber que realment la reserva que estic fent és realment legítima, intentar veure doncs, si el que m'estan demanant és fer paga, no? Si no perdràs aquesta reserva, doncs d'alguna manera busca aquesta urgència, aquest sentiment de fer-ho ja, perquè si no ho perdré, doncs sospita, no? Sospita també si l'oferta és molt bona, doncs potser és alguna cosa que no és gaire legítim. La intel·ligència artificial ens ajuda, no? A planificar aquestes rutes, aquests viatges, a fer les reserves als restaurants que més ens agraden o que volem anar en aquests destins turístics, però alhora, no? Com aquesta intel·ligència artificial doncs, està utilitzant d'una manera també il·legítima per part dels ciberestafadors per fer molt més creïbles doncs, les estafes.